L'Ajuntament de Tortosa demanarà un préstec de 4 milions d'euros per poder culminar la compra de la clínica Terres de l'Ebre i evitar abonar quantiosos interessos si s'incomplien els terminis d'una operació que es va iniciar fa 10 anys. En una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies, l'alcalde Jordi Jordan ha avançat que la modificació pressupostària es portarà al plenari de forma urgent per pagar i tancar l'acord. El batlle ha lamentat que l'anterior govern municipal ajornés este pagament per després de les eleccions i que es gastés tot el romanent de tresoreria en multitud d'obres. El primer que haurem de fer és demanar un préstec de 4 milions d'euros per a pagar la compra de la clínica Terres de l'Ebre, un contracte o una compra que es va fer fa 10 anys, que cada any s'havien de pagar X diners, però que l'últim any s'havien de pagar de sobte 4 milions d'euros, i això s'ha deixat per a després de les eleccions. Per tant, la primera herència que ens trobem és un préstec que hem de demanar sí o sí de 4 milions per a fer aquest pagament. Jordan avisa que la salut financera del consistori no és tan meravellosa ni triomfalista com anunciava l'anterior executiu i que caldrà posar ordre. Venim de molts anys prorrogats, on no s'ha tingut en compte el creixement del cost, no?, del subministrament de la llum, dels costos de la inflació, el creixement dels interessos dels préstecs bancaris, el creixement també del personal, no perquè volguéssim contractar més persones, sinó per el creixement dels sous dels treballadors públics per llei, i per tant no s'ha fet una previsió del tot correcta, i per tant no és que tinguéssim una situació econòmica, diguéssim, meravellosa com alguns volen vendre, sinó que haurem de posar ordre a nivell econòmic en aquest ajuntament. Una altra qüestió que no s'ha resolt i que haurà de fer el nou govern municipal de la coalició Movem, PSC i Esquerra és la cessió dels terrenys per al nou hospital de les Terres de l'Ebre. També una de les primeres coses que estem estudiant és com dur a terme aquesta cessió dels terrenys i si aquests terrenys realment són viables per el que ens demana la Generalitat de Catalunya. Hem demanat ja una reunió amb el Departament de Salut i el nostre objectiu és treballar el més ràpid possible per a poder entregar aquests terrenys al Departament, que siguin acceptats. Jordan també ha defensat que el pla de mobilitat per contrarrestar les obres del nou aparcament al Verge de la Cinta ha funcionat prou bé.